S'inaugura el nou espai Cabrera d'Arbúcies, unint-se així a l'oferta turística existent al voltant dels Cabrera. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Aquest divendres s'ha inaugurat a Arbúcies l'Espai Cabrera, un edifici de nova planta integrat dins del Museu Etnològic del Montseny. Aquest nou equipament constituirà la porta d'entrada per descobrir el vescomtat dels Cabrera i suposa un salt endavant pel que fa a la proposta turística i cultural al voltant d'aquesta gran nissaga medieval. L'acte d'inauguració ha comptat amb la presència de la directora general de Patrimoni Cultural de la Generalitat de Catalunya, Sònia Hernández, del president del Consell Comarcal de la Selva, Salvador Balliu, el diputat Josep Maria Bagot i l'alcalde d'Arbúcies, Pere Garriga. Recordem que els Cabrera marcaven territori a una part molt important del Principat dels Països Catalans. Aleshores, tot això ens ha permès desenvolupar també l'Espai Cabrera i a partir d'aquí doncs, tenim una eina per treballar, per conèixer i desenvolupar la història del nostre país, una història amagada, desconeguda, que alguns han volgut que no sapiguéssim, però que nosaltres, com a ciutadans i ciutadanes de Catalunya, hem de treballar per donar a conèixer, i d'altra banda ens permet crear un espai turístic, cultural, però al mateix temps gastronòmic, històric, natural, que ens ha d'ajudar a treballar perquè la nostra comarca, la comarca de la Selva, sigui un referent turístic també a nivell nacional, no només de Catalunya, sinó d'aquest sud d'Europa. L'Espai Cabrera donarà contingut a l'oferta ja existent a l'entorn del Castell de Montsoriu i altres elements patrimonials dels Cabrera a la comarca de la Selva. A la planta baixa s'ha ubicat una gran sala de projeccions polivalent amb capacitat per a 70 persones, on es projectarà l'audiovisual Els Cabrera, el poder d'una gran nissaga. Aquesta projecció explica els orígens dels vescomtes de Girona Cabrera i com, al voltant del terme del Castell de Montsoriu, van arribar a convertir-se en una de les nissagues més importants de la Catalunya medieval. Estem treballant molt amb els temes 3D i en temes de cinematografia. Això vol dir que els audiovisuals que veureu són recreacions històriques de construccions i reconstruccions de tots els espais partint de 1.000 anys enrere fins a l'actualitat. Tot això ens permet dotar l'Espai Cabrera d'una tecnologia que avui en dia és innovadora arreu, és innovadora a tot Catalunya. No n'hi ha pràcticament d'altra igual a aquesta que s'està desenvolupant aquí. És l'embrió del que ha de ser posterior. Posteriorment hem d'aconseguir desenvolupar, i això és de cara a l'any vinent, tot el tema del 3D virtual, en el qual des d'un lloc físic tu puguis passejar per tots els espais Cabrera de la comarca. Perquè és la nostra història, durant molts segles. Història amagada, història que alguns havien entestat que no existís, però que realment és la nostra. I si nosaltres no expliquem la nostra història, si nosaltres no som capaços de treure la llum al nostre passat, els altres no ho faran pas per nosaltres. Per tant, som nosaltres els que tenim l'obligació d'agafar la història, posar-la al seu lloc i explicar-la al poble, d'explicar-la a les persones perquè puguin saber d'on venim. Si sabem d'on venim, sabem qui som. I si sabem qui som, segurament sabem on te volem anar. La planta superior inclou un gran espai dedicat a la recerca amb una important zona d'arxiu de 500 metres lineals de prestatgeries i de gestió i divulgació acadèmica dels fons bibliogràfics i arxivístics conservats. L'Espai Cabrera, amb més de 600 metres quadrats de superfície, ressalta per la seva façana oberta al carrer Major amb una entrada més visible i acollidora. El museu ja era un model, ja era un referent de tota la comarca en un poble tan petit, perquè és petit, com Arbúcies, però ara, amb aquesta ampliació del vescomtat de Cabrera, el museu ha donat un pas endavant i s'ha convertit en un museu molt més important, que beneficiarà molt més també tota la participació de tot el poble i que beneficiarà també a tota la gent de la comarca, perquè aquí es centralitzarà molt tota aquesta recerca històrica sobre el vescomtat de Cabrera. Un vescomtat que, per altra banda, aparcava en un moment determinat, la seva influència era tan gran que podies atravessar gairebé tot Catalunya passant per terres del vescomtat. I, a més, un vescomte de Cabrera que va tenir una influència molt important i molt decisiva en el Regne d'Aragó, també. El nou espai complementa a la perfecció el Museu Etnològic del Montseny
que ha esdevingut un centre d'exposició, conservació, difusió i investigació del patrimoni cultural del Montseny i la comarca de la Selva des de que es va inaugurar als anys 80. I avui podem inaugurar, junt amb la nostra gavella, on tots els arbuciens i arbucienques hi tenim un tros del nostre cor, un tros de la nostra història familiar, i cada cop que trepitgem la gavella en descobrim un trosset de nou. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.